Com vulguis. Vale, omplem el globus i deixem 3-4 dits al final. Així anar. Vale? Té encara massa. Què fem? Una boleta així, la soltem per jugar millor. Juguem. Anem l'aire per allà. Bé, el cap i el cos a un pam, un poc més. Se fa. La resta se juga fent un cercle. En girar-lo se pot girar o millor un llum, ja que tindré pràctica i tal. Vale. Ahí la mitad. Ahí. Doblem. No tenim això. Ara, anem a clavar este per ahí. I ara tenim el cos a falta del cap. Això se clava per ahí dins, un poquet, clam. Swarovski, patrocina aquest fàcil. Vale. I lo complicat és que quede el collet aixina. Val? Pues això ho farem doblant un poquet, enviciant-lo o ficant un poquet el cos ahí baix. Perquè el xiquet potser es passa per ahí també. Bueno, està mirant al sol. No s'ha vist, no s'ha vist.